A mig de matí, poca era la gent que circulava pels carrers de Llubí, on el termòmetre ja superava els 30 graus. Només a l'interior dels bars o les terrasses s'hi podia veure una mica més d'activitat. A damunt de les taules, refrescs i botelles d'aigua per refrescar-se. Farem igual cada dia. Aire cap a casa a cobro i aire condicionat, al ventilador. Simona m'ha dit que no, si estem més aire i ja veurem. A la playa i a disfrutar. Tenim un rinconcito en casa, que una casa de piedra, fresquito, ahí passam la tarda. Els que millor estaven, però, eren els que han triat a la piscina municipal per fugir dels efectes de la pujada del termòmetre. Banya't aquí a la piscina, el millor que n'hi ha ara. Està bona i refrescar, que fa massa calor ara. És difícil d'aguantar aquesta calor. On tampoc s'hi podia veure massa gent era a la plaça de Seuva, on avui a hora baixa el termòmetre es podria enfilar fins als 40 graus. Jo l'espanto i engrossa. No tant que dic nostra, ja me té aquest de fer. Haciendo siesta y saliendo como por la noche, claro. Els municipis del centre de Mallorca el dia ha començat tapat, però amb calor. Els ajuntaments dels municipis afectats per aquesta alerta taronja recomanen als veïnats reduir l'activitat a les hores central del dia, que es preveu que serà quan farà més calor.